L'actual projecte de traçat de l'AVE preveu que el túnel passi pel carrer Mallorca, a tocar dels fonaments de la façana de la Glòria de la Sagrada Família. Per la Junta Constructora, el risc que podria córrer aquest monument no és assumible i per això han presentat un plec d'al·legacions tant al Ministeri de Foment com al de Cultura. Es basen en informes geològics i en l'especificitat constructiva del temple, que el fa extremadament vulnerable a qualsevol moviment del terreny. La proposta que se'ns ha fet té uns riscos certs, de difícil valoració, i que la Sagrada Família té l'obligació d'evitar-los del tot, aquests riscos, perquè serien irreparables les seves conseqüències. La Junta de la Sagrada Família considera injustificat el canvi de traçat que inicialment havien consensuat i que passava pel carrer València, i proposa o bé un altre canvi o bé unes mesures de seguretat extremes que per la seva complexitat difícilment es podrien adoptar. L'estudi que acompanya les al·legacions, elaborat per geòlegs i arquitectes, considera que la construcció del túnel i d'un mur pantalla de protecció seria una actuació excessivament ràpida i agressiva per uns terrenys geològicament molt complexos. També al·leguen que les obres del túnel bloquejaran la construcció del temple i impediran el flux dels milers de visitants que anualment rep aquest monument, que és patrimoni de la humanitat.